Un altre cop bona tarda i gràcies per venir, se sent bé. No sé si faria falta el micro, però com que li vam mal demanar, l'utilitzarem. No, alguns de vosaltres ja, ja ens coneixem de fa temps i, i parlem sovint, amb altres no, així que em presentaré. Uh, soc Isabel Moreno, soc conservadora restauradora del Museu d'Arqueologia de Catalunya, ara parlarem del que significa això. Treballo aquí des de fa uns anys i Llavors, perquè acabem d'estar tots en família, m'agradaria saber quants de vosaltres ve també del món de la conservació o és un món que li ve absolutament, que el té absolutament allunyat. Vale, primera pregunta, qui ve del món de la conservació? Vale, la majoria. Llavors, hi ha termes aquí que ja no cal que expliquem. I per aquí el tema conservació i restauració és nou? Aquest sector d'aquí. Vale, bueno. Intentarem que la xerrada agafi una mica les dos vessants i que sigui interessant per tothom. Tampoc tinc cap interès en estar una hora a parlar jo sense parar. O sigui que si voleu afegir coses, fer preguntes, en qualsevol moment vosaltres em talleu i fem un debat entre tots. Tot i que ens centrarem sobre la restauració en una exposició, sí que és veritat que aquesta, ja ho sabem tots, és una part molt petita de la feina que se fa quan un prepara una exposició, en aquest cas el geni culinari. Se treballa, treballa en un munt de professionals. Els que heu treballat en exposicions ho sabeu, des de direcció a conservadors, historiadors, historiadors de l'art, dissenyadors, arquitectes, dependrà molt de cada, de cada exposició el tipus de professional que s'utilitzarà. Eh, vidriers, fusters, és que tots són absolutament necessaris, però és que estem parlant potser de més de 50 persones, depenent de lo gran que sigui una exposició, treballant conjuntament, cadascú amb la seva parcel·la i cadascú té els seus temps. Organitzar-se, coordinar-se és sumament complicat, molt complicat. Aquí no us explicaré el meravellós i el bé que ho fem tot, en absolut, perquè el més important quan se prepara una exposició és saber-se adaptar als canvis, saber-se coordinar, respectar els temps, però com que sempre sabem que aquests temps no s'acaben complint, poder-se adaptar a les circumstàncies que ocorrin. aquests són els crèdits al final de l'exposició, per si no em creieu amb la quantitat de gent que pot arribar a treballar en una exposició temporal. Ara parlarem només d'exposicions temporals, ja no parlarem de les permanents, que la quantitat de professionals que hi treballen és molt més àmplia, és molt més complicat tot. Però, per la gent que no ve de la conservació i restauració, els altres ja ho sabeu, si volem explicar aquella darrere d'una exposició, aquelles coses que no es veuen, les peces, tu les veus en una vitrina i no t'imagines la hores que hi ha darrere, si volem explicar què implica això, primer hem d'explicar què signifiquen els termes conservar i restaurar. La majoria ja ho sabeu, no us descobreixo res, però quan parles amb gent que no és del gremi, que no ens coneix, i utilitzes aquests termes, conservació i restauració, comencen els dubtes. A què t'està referint? En quin àmbit es treballa? No? Cuines? T'ensenyen a cuinar? I el típic, ai, que bé, que bonic! I tu penses, ai, que bé, la meva evolució li agrada. I te continuen. T'ensenyen a cuinar i llavors, dius, veus, no, no, era aquest el tipus de restauració del que parlàvem, que també, que també està volent, però no és aquest. O te pregunten, i reparar? Uh, fas manualitats? És el primer que la gent li ve al cap. És cert o no? No us heu trobat amb aquest tipus de converses? perquè és una professió desconeguda, perquè són uns termes que porten a confusió, que són ambigus... La veritat és que no ens ajuden. Com a professionals són termes que no ens ajuden. Si algú algun dia té una solució perquè ens puguem definir millor quina és la nostra feina sense que tinguem que tenir una explicació darrere cada vegada que ens presentem, estaria molt bé perquè no ens ajuden gens ni mica. Continuem amb el d'abans, restauració, que és el primer que penses. En quin àmbit treballes? En els restaurants. Ja sabem tots que no és el nostre cas. Si parlem de conservació, estem fars, quan anem per les carreteres, de, de, de llegir centro de conservació. O en quin àmbit parles? Conservació ambiental. És que hi ha tantes conservacions. I, evidentment, no tothom té per què saber en quin àmbit estem treballant cada un de nosaltres començo des de molt a baix. <laughs> per qui s'han exclamat? Quan ens comencem a situar que és conservació de museus, que és el primer que li ve al cap a la gent, la pintura, els quadres, i entre ells, entre la pintura, aquest exemple que es va fer famós ara fa pocs anys, i que tots sabem que això no és una intervenció de conservació-restauració aquí hi ha algú que tingui un dubte i vulgui preguntar per què no ho és? Serem encantats d'explicar-li entre tots. En l'imaginari de la gent, què més hi ha? Mobles. Mobles. És el primer que pensa la gent, no? Deu ser, la veritat és que a mi no em doneu un quadre ni un moble, no sabria per on agafar-lo, no? Penso que tots estem molt especialitzats i que prou complicat és la nostra especialitat com per ficar-nos en les altres, en els altres materials. Comencem a apropar-nos, vale? d'acord? Treballem en museus, eh, no estem en el món dels restaurants... Ui, resulta que existeix una cosa que és conservació d'arqueologia. Aquí a la gent ja li pilla molt lluny. I he posat un parell d'exemples de treballs en in situ, a la pròpia excavació, i treballs directament en el laboratori, perquè és una feina que és molt transversal, toca molts tipus de materials en molts àmbits diferents. Ens hem situat, àmbit museus, àmbits d'arqueologia, i vols que fas repares, no? No us ho han preguntat mai? I és molt complicat explicar la nostra professió, no? No ens reparem. Però què fem llavors? Perquè si utilitzem una altra vegada el terme de conservació, no ens aproximem. I és molt recurrent. Penso jo que tots utilitzem el símil amb els metges. Oi que sí? Fem una cosa molt similar al que fan ells no? hi ha algú que no estigui d'acord, hi ha gent que diu que no acaba de veure clar. Els nanos quan, ven, quan venen aquí al laboratori sempre els dic que són metges d'objectes. Els allarguem la vida però no els podem fer terç, tard o d'hora desapareixeran. Doncs aquesta és la nostra feina. Ara, si volem anar a un terme, a una descripció més específica, evidentment anirem a l'ICOM i no us la llegiré. Està penjada a internet i tots la coneixem. No la llegiré. Però si hem, necessitem cinc línies per explicar la nostra professió, potser és que tenim un problema de descripció. Ens ho dèiem on treballem? Doncs en un taller de reparacions, no en un laboratori. I si em deixeu, ja per parar nos a apropar, us vull presentar el laboratori del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Aquesta és una foto de 1940. És un laboratori que té 75 anys, però que és molt desconegut. Sempre s'ha treballat molt Sempre s'ha fet molta feina cap a dintre o cap a altres museus, però potser ens ha faltat una mica de feina cap a cap a l'exterior, cap a la feina que es fa cap a l'exterior. Però aquí se restauren des de fa 75 anys centenars de peces anuals. I com ja sabeu, com que no hi ha cap restauració que sigui eterna, sinó que passat uns anys has de tornar a passar pel taller mecànic, doncs les peces les tornem a veure al laboratori cada cert temps. I aquí ens van permetre una, una broma, si us fixeu, és el mateix laboratori després de 75 anys, amb les mateixes finestres, les mateixes taules, la vam col·locar amb la mateixa postura. Evidentment, no treballem amb 50 objectes sobre la taula. Va ser una petita prova que vam voler fer per assemblar-nos en aquesta foto. Veieu també altres diferències d'una foto a l'altra? L'espai és el mateix. El sexe, el gènere. <laughs> Sí, just. just. A partir dels 90 hem passat de ser una professió masculina a una professió femenina. Això no significa que no pugui continuar evolucionant i ser una feina tant d'homes com dones, però fotos com aquestes són molt reveladores. I evidentment la tecnificació, sí, sí, òbviament no té color. No té color. després parlarem també de la maquinària. Hem acotat una miqueta exactament què és conservar-restaurar. Si tornem a l'àmbit de les exposicions, hem parlat de l'equip, necessitem unes peces. Bona part de les peces que s'exposen provenen del mateix museu, però evidentment una exposició temporal aprofites per demanar peces a altres museus que les tinguin als seus dipòsits o que les tinguin exposades. Aquests són, són tots els museus que ens han cedit peces per a aquesta exposició temporal. Si ja havíem parlat que eren més de 50 professionals treballant, imagina't a més treballar amb diverses institucions és tot molt complicat. Sempre acaba sortint, però això no significa que s'hagi de fer molta feina perquè surti bé. I aquí us presento les peces que podeu veure a l'exposició, si no avui un altre dia, com vulgueu veure-les. Aquestes... Valla. Veure, vale. Aquestes són les que venen del Mac Ullastret, aquestes del Mac Girona, les he posat una miqueta en Pupurri, el Museu de les Terres de l'Ebre, és només per fer una primera visió de tots els objectes que hi han exposats. Hi han més de 100 objectes exposats en aquesta exposició. Bé, com a la majoria d'exposicions temporals d'unes mires com les nostres. Ja veieu que hi ha materials de tot tipus, hi ha material lític, hi ha ceràmica, hi ha metall, hi ha ferro, hi ha bronze. I amb conservacions molt diferents. No he posat totes les peces, però he posat un, un primer input perquè quan arribem a la part de conservació i restauració et diuen i ara totes aquestes peces han de passar pel laboratori i tu tens un temps molt limitat per poder-les fer. Què fas en un cas com aquest? A part d'entrar en col·lapse, prioritzar. Prioritzar i anar mirant quins són, quins són els objectes més interessants, més importants, que tinguin integracions més eh, greus, per anar decidint quines són les que podràs intervenir a fons i quines no, en tot cas, no és una feina. Posem que les peces se'n transporten dos mesos abans d'una exposició temporal. I hi ha peces que te pots estar dues setmanes tranquil·lament només amb ella, o tres. No? Aquí em diuen que sí. Però, per sort, no totes s'han de fer de nou. Hi ha una feina de molts anys enrere, d'altres restauradors, d'altres museus o d'aquest mateix museu, que permeten que una part de les peces ja estiguin en el seu estat adequat per poder ser exposades. Així que l'estat de conservació de totes les peces que hem vist fins ara és molt diferent, a part dels les mateixes siguin molt diferents, l'estat en què es troben és molt diferent. Des de restauracions antigues, que evidentment són criteris que ja estan desfasats i que avui en dia hem de canviar, fins, per sort, que et deia, a intervencions recents, a peces que mai s'han tocat o venen directament d'excavació. No us vaig a explicar res, en cada cas hem de decidir quin tipus d'intervenció hem de realitzar i no podem estandarditzar el tipus d'intervenció, no us descobreixo res. Us poso alguns exemples de peces que ja s'havien restaurat fa uns anys. Aquest és un bas trípode, que està sencer, un dels pocs que hi ha a Catalunya, hi ha pocs exemplars. Veieu el tipus de topologies, de patologies, a part dels diversos fragments, les concrecions calcàries, les restes terrosses, no era una peça complicada després de l'eliminació de les concrecions, el remuntatge i la reintegració, aquest és l'aspecte en el que el podem veure ara. I aquesta és una peça que vam restaurar fa sis anys, sí que una menys, allò que ens podem oblidar i centrar-nos en la resta. Algú volta vol tallar, afegir alguna cosa? Segur que no. Altres centres que també havien restaurat fa uns anys i que per sort les peces ja han vingut en un estat òptim. Aquesta està Gerra Ambassador, damas castellada de, de punts, la foto inicial, la foto la foto inicial i la foto final. Va els canvis, aquesta ja tenia una reintegració antiga, una restauració antiga. Però era una intervenció que era invasiva, que estava tapant l'original, que no et permetia una percepció clara. De ja saber que un els nostres objectius a part de conservar, a part d'allargar la vida dels objectes, és precisament que la lectura, de cara als investigadors o a cadas visitants, sigui més clara espero que tots me digueu que ha millorat. Sí, vale. Si no, és una mica frustrant. Aquest és part del procés, desmuntatge total, és una feinada. És molt més agraït segons com agafar una peça directament d'excavació que no agafar una, una que ha estat intervinguda fa anys i que no saps què li han fet. Perquè si no saps, si no hi ha fitxa anterior, sí, no, saps, no saps què passarà tu penses que, que els processos químics aniran per una banda, però com que hi ha composicions que desconeixes, parlem de vernissos, parlem de resines, parlem de... T'acabes trobant amb efectes secundaris que un no espera. I aquest és el procés de reintegració. Tot això es va fer al laboratori, a l'altre laboratori que té el MAC, que és a Girona. A centre de restauració de béns mobles també havia restaurat feia alguns anys una d'aquestes peces. De fet, si sí, com veieu, ja no era la primera vegada que es restaurava, ja venia d'una restauració anterior, però al fer-li... Com la veieu? La veieu bé? Així d'entrada no és com aquesta que fa mal als ulls, no? Es veu bé? Es veu bé, no sembla que tingui problemes. Ara, si utilitzem els ultraviolats, el que veiem és que està repintada està repintada. No només està repintada, sinó que a més la base no corresponia a la resta de la ceràmica. Tornar a intervenir sobre els objectes ens permet, ens permet avançar en la investigació, ens permet veure errors que abans no tenien importància i que avui en dia considerem que no pot ser, que un vas, que dos, que dos peces de vasos diferents acabin formant un subjecte. Avui en dia això no es permet. Fa unes dècades formava part de la normalitat. Quan, quants de nosaltres no ens hi hem trobat? I aquí podem veure un, una prova de la neteja eliminant aquests vernissos i aquests repins que tenia de la intervenció anterior. I que evidentment d'això no hi ha fitxa, ningú ho apunta. Aquest símbol, no sé si el coneixeu, és molt conegut, és, és una peça espectacular. Així va arribar al centre de restauració, després de les mateixes mecàniques i químiques, aquest és l'aspecte final. Us he parlat de les peces que no teníem que treballar fins ara, és a dir, que ja van arribar en perfecte estat perquè fa uns anys ja s'havien intervingut. Però tenim aquest ingent material, més de 100 objectes que s'han de traslladar cap aquí, des de diferents institucions. Tot això és una feinada que es fa entre empreses externes i el propi personal. Però també hi ha tot un moviment intern de les pròpies vitrines, perquè part del material està a dipòsit, està a les reserves, però l'altra part el trobem a les vitrines de, de l'exposició permanent. I això significa que ens toca anar col·locant allà on els objectes es treuen de les vitrines aquests senyalitzacions que diguin que la peça en aquests moments està a l'exposició temporal. I aquí us poso un exemple d'un dels que van fer des de Lleida fins al del Museu de Lleida fins, fins aquí, que va sortir bé. Vull dir, sempre un té el dubte de si hi haurà algun petit accident, de si hi haurà... Són coses que poden passar, i més quan són 100 objectes. És impossible que els 100 objectes arribin impolutos i sense cap problema. I aquí vam tenir l'únic problema que vam tenir que de fet va ser que es va desaterir. El símbol que veiem abans, que de fet eh, estava aterit, la nansa estava aterida amb una resina epoxi, doncs durant el viatge mira, es va desenganxar, tot o sigui això. Allò que diem sempre, sempre és millor que sigui la restauració la que pateixi que no el propi original. I els adhesius no són aters. Es va desenganxar durant el viatge, però també es podria haver desenganxat passat uns anys si sí, els i de ceràmiques no són a terra, ter, imagineu una resina. És que tard o d'hora acaben perdent la seva adherència. M Estic cobrint a mi mateixa, segur que no voleu afegir alguna cosa? No? Ah, sí, perdona. <laughs> Així entre nosaltres és un cazo. ¿vale? El que passa que en aquests moments no és una peça que s'utilitzi habitualment en, en la cuina quotidiana, sinó que s'utilitza en moments molt puntuals. I per això utilitzem aquesta paraulota. Però després ja en època romana, així com, com Primer Ferro, són peces excepcionals, que, que segurament està relacionat amb cerimònies en banquet, per això dic que és tan excepcional. I en època romana ja en tindrà tothom, per dir-ho d'alguna manera. I normalment a Catalunya s'han trobat en context de necròpolis. Pocs s'han trobat en context de poblat. Però, vaja, un cazo. Tindria aquesta funció. I aquestes són les fotos un cop ja aquí, eh, antes i el després preceptivo que s'ha de fer en qualsevol, en qualsevol intervenció. Perquè què més s'ha de fer abans de començar qualsevol intervenció? Els que no sou del món de la conservació, què diríeu vosaltres? Va, ajudeu una mica. Molt bé, just. La descripció. La descripció de tot el que veus, la descripció de tota la informació que puguis recopilar abans, abans de tocar-la, abans de fer res, has de fer l'examen organolèptic. I aquesta és part de la fitxa que utilitzem, a part de les fotos inicials. Tu vas per restaurador, veus? Les fotografies, podem fer fotografies macroscòpiques, però evidentment utilitzarem també les microscòpiques, després farem algun exemple, que et donaran molta més informació que la que estàs veient simplement d'aviso. Després, si a algú li fa gràcia, hem portat també una lupa, ja que no anirem al laboratori, com a mínim hem portat una peça del laboratori cap aquí. I aquestes lupes te permeten fer-ho a 20 augments, però també és molt interessant poder fer fotografies a 50 i a 200 augments i guardar aquella informació. Evidentment, el que veus a simple vista no té res a veure, ara després veurem algun exemple, no té res a veure amb el que veus amb aquests augments. I val la pena registrar tota aquesta informació. Que no ho faràs amb totes les peces? No. No, evidentment que no. Perquè això és feina, això és temps. Quan penseu que es pot trigar a intervenir una peça en fer un procés de conservació i restauració? Els altres ja ho saben, però vosaltres? Dies, setmanes. Dies, setmanes, sí. Mesos. Sí, depèn de la peça, de la peça. Sí, dies, setmanes, mesos. Una peça que duri menys d'un dia... Està tothom dient que no. <laughs> la nansa, si tens enganxar que enganxar una nansa, entre què fas la foto, fas la fitxa, guarda les fotografies, fas la descripció i l'adhereixes, dues o tres hores t'han passat segur. I sobretot, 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 m'agradaria fer èmfasis en què és una feina tècnica, que és una feina especialitzada i que és prioritari quan toquem les peces, al guants. Ens costa a tots, ens costa moltíssim. Jo sóc la primera que em va costar anys, però oi que no ens deixaríem operar per un metge sense guants? Doncs el mateix amb els objectes. No passa nada, si és veritat. En aquell moment no passa nada. Però quan passen 50 anys i agafes una peça que l'han tocat milers de persones, llavors sí passa. Ara, com que els humans som immediats i allò que passa en aquell dia, si no passa aquell dia no li dones importància, doncs, qui dia passa any Parlàvem dels 100 objectes, de prioritzar, de que no dona temps de fer-lo tots, de que per sort una part, una petita part, ja estan fets. Però també és una oportunitat per a intervenir aquells objectes que no tens mai temps de fer, perquè una col·lecció de qualsevol museu és immensa. I quants restauradors hi ha en els museus? Pocs. Pocs, molt pocs, si és que el museu té un restaurador. Però no donem abast. I si a sobre tenim en compte que cada certs anys hem de tornar a intervenir sobre els mateixos objectes, el MAC té 40.000 en l'inventari, tenim per generacions, no ens els acabarem. Ara bé, aquells que no donarà temps a fer la intervenció completa que ens agradaria fer, com a mínim, això sí, aprofitem i es fa una neteja mecànica de tots, de tots. Una neteja mecànica amb pincell i, quan fa falta, amb aigua desionitzada, que semblarà molt fàcil, que semblarà que té poca importància, però és que la pols és un dels, princip un dels principals, no, però és un dels molts factors de degradació. La pols porta humitat, la humitat porta uh, matèria orgànica i a partir d'aquí podem trobar-nos fongs. Sembla una tonteria, però un, una feina tan senzilla, com netejar els objectes de manera habitual ens pot evitar problemes a la llarga i a més ens pot facilitar molt la feina. Problemàtiques posteriors de fongs que requeriran molt més temps que no en canvi el manteniment o la conservació preventiva constant de neteges mecàniques o amb aigua desionitzada. Esteu d'acord amb mi? Sí? Per ja ho veieu raro? si ja entrem més en concret amb els objectes que sí que vam tractar de manera específica. Però totes aquestes mandíbules i maxil·les superiors venien directament d'excavació. No s'havia fet mai res. Bé, bueno, menteixo, hi havia algun que s'havia adherit, però ja està, poca cosa. És agraït, és molt agraït fer una peça així. Saps que no et trobaràs sorpreses en general. I en aquests casos, aigua desionitzada. Aigua desionitzada sense que siguin accés i ja està com sempre anem a, amb el criteri de mínima intervenció i una altra vegada me viene al cap aquella gent que diu però si no passa res si sí, passa, no passa de manera immediata, no passa durant un any però anem acumulant, anem acumulant dissolvents, anem acumulant resines i un any te les acabes trobant, deu, 20 anys, 30 anys després t'acabes trobant, t'acabes trobant dipòsits que no t'esperes i que no saps. A mi m'havia passat amb alguna ceràmica, arriba a trobar-me tres vernissos una sobre de l'altra, i evidentment arriba un moment que allò és insoluble. És insoluble i a més ha tornat la peça de color blanc. Què fas? En aquell moment no passava res, 50 anys després. Si sí, ens anem als metalls, aquesta va ser una de les peces, aquest, aquest ratllador va ser una de les peces que vam poder aprofitar per intervenir, aprofitant l'exposició temporal. Jo que dèiem? Les exposicions temporals són una excusa perfecta per intervenir sobre els objectes que no tenim mai temps perquè el dia a dia se'ns menja. I a més és una peça espectacular, una peça molt agraïda. Va tenir una petita intervenció feia anys, però molt mínima i encara conservava eh, terra d'excavació, una mica de concreció, de corrosió, disculpeu, però va ser una peça molt, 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 molt agraïda amb una neteja mecànica molt suau, amb dissolvents, va haver-hi prou per eliminar-ho. I és una peça que va patir, perquè no arriba al mil·límetre de gruix. Està molt amb molta facilitat, la podríem haver trencat. I aquesta és una de les fotografies que us volia ensenyar 50 augments. Veieu els diferents tipus de corrosió. No podem identificar-los, només jo no m'atreveixo a identificar-los només a simple vista. Però com a mínim veiem que aquí hi ha diverses composicions que aquí tenim òxids de cobre, que tenim carbonats de cobre, que tenim clorurs de cobre. El que no ens ha permès el tempus de l'exposició temporal és de fer els processos químics. Això ho deixarem per després. El que parlàvem d'adaptar-nos, ens hem d'adaptar. L'exposició, per l'exposició l'hem pogut presentar, hem pogut fer la neteja mecànica. Després de l'exposició la tornem a agafar i acabarem els processos químics. Sí, processos químics, neteja mecànica, anem molt bé, sí. I aquesta és una de les peces en què més he disfrutat durant el muntatge de l'exposició del geni culinari. Els bous amb jou de Tivissa, que fa potser 20 anys que es va fer la intervenció, que és una de les poques bueno, representacions que tenim d'època ibèrica de bous a Catalunya i que espero que tothom estigui d'acord que els dipòsits de concreció feia falta eliminar-los, no, ja li tocava un... una revisió, per allà arriben, dic perquè per allà arriben. Però és un objecte que requereix molt de temps, que has d'anar molt cuidat o que has d'anar molt a poc a poc. Després us ensenyaré algun vídeo de com ho fem. Aquest és la foto final de com van quedar. Sí, després tornarem a veure-la. Què fem? Eliminem els gruixos, eliminem les barruques, arrimem els gruixos, però sempre deixarem una capa molt fina de corrosió, que us ho explicar. I ara parlarem també per això de quin tipus de maquinari utilitzem per les mateixes mecàniques, perquè sempre diem la mateixa mecànica, i se queda. No, però trobo que és molt interessant poder profundir en quin tipus de maquinari utilitzem cada un. No, és igual, no se fa igual la feina amb un bisturí que amb un ultrasons que sigui prou sensible per fer la feina bé, que amb un altre ultrasons que no tingui les sensibilitats adequades. Aquest és un exemple de les neteixes mecàniques que us deia abans. Avui segurament no donarà temps de veure el taller, però si a algú li ve de gust veure el laboratori de conservació un altre dia i tocar la maquinària, la nit dels museus sí que fem, sí que fem una activitat oberta al públic en què tothom puc pujar i bueno, se'ls fa una explicació i també poden, poden tocar la maquinària que utilitzem. Insisteixo sempre, maquinària de precisió. No deixaríem que un metge utilitzés segons que amb nosaltres, oi que no? Nosaltres el mateix. No ens, no ens conformem amb menys i amb augments. Utilitzem els augments, que per això els tenim, que es veu millor que a simple vista. I aquestes són diferents maquinàries que hem estat utilitzant. Penso que sempre és bo, entre conservadors, restauradors, que ens anem explicant, oi que sí? Quines màquines utilitzem cadascun i quins quines hem vist que tenen fallos i en canvi quines són més sensibles i ens permeten fer la feina millor. Tampoc us donaré ara un rotllo de cada una, però només veient la diferent tipologia, diferents dimensions, el pes de cadascuna, no et permet fer la mateixa feina un tipus de mana que un altre. No? Després parlem ni de les vibracions ni, ni de les revolucions, que ja canvia molt la manera de treballar. Els ultrasons L'espàtula d'ultrasons és, la que, és la que hem, sobretot hem, parla, hem treballat el material de bronze, perquè els cruixos de corrosió eren molt fins. I, I, aquesta espàtula, almenys aquesta marca, te permet treballar a, un, a, unes, a unes zones de profunditat molt sensibles. I el contraangle, no sé si vosaltres l'heu utilitzat, també té una manera de treballar molt fi, amb unes revolucions molt altes, no, permet, no té vibracions. I té un tipus de puntes que no són de diamant, que són bastant més fines que les de diamant doncs, si tens corrosions que no són gruixudes, que són fines, que es donen cuidado per no arribar fins al metall, el contra és una gran ajuda. A més la forma, la forma del mànec te permet arribar on potser altres màquines no et permeten. A mi és que la maquinària m'apassiona. I buscar i parlar amb proveïdors que no siguin només del ram de la restauració, sinó que siguin de dentistes, que siguin metges, que siguin... I profunditzar en la manera en què ells treballen, ens pot ajudar molt. Sí, i a més és que avui en dia en el món globalitzat en el que vivim, cada any apareixen màquines noves, amb sensibilitats diferents. I no ens podem quedar amb el que s'utilitzava fa cinc anys perquè tot està canviant un ritme molt ràpid. I ens podem aprofitar, per què no? Que algú aprofiti i afegixi alguna cosa? Algú últimament ha utilitzat una maquinària que vulgui compartir amb tots? No? La clàssica, la nostra amiga Dremel. A veure, no et pensis que, que aquesta maquinària s'ha fet en un sol any. Jo és de miqueta a miqueta. Un any compres una cosa, un altre any compres una altra. I ens costa igual, eh? ens costa moltíssim aconseguir maquinària. Clar, depèn del... Clar, però amb això guanyes temps. Sí, evidentment és molt més car que una Dremel. Sí, sí, sí. No té color. Amb una Dremel baratilla, amb un micromotor potser s'assimila, perquè hi ha micromotors que són cars. Amb una Dremel, aquí estem parlant de, de més de 2.000 euros. Cotrangla sí, més de 2.000 euros, sí. Però és això, canvien cada any, eh? I aquest... Ca... Ui, què ha passat? He tocat alguna cosa? Vale. I en aquest, aquest és, és que és un cas molt específic, que ara no m'enrotllaré, però aquest és un cas que de fet són tres màquines en una. Segurament hi ha altres contraangles, sí, hi ha altres contraangles que et permetrien... Mm, en això, diguem que en aquest cas, en lloc de comprar tres màquines, he comprat una. Però bé, bueno, un any, una miqueta de bossa i ho compres i és que ho guanyes en temps i el temps també són diners i guanyes en, bueno, en finesa en finesa a l'hora de treballar i frenar just en el punt en el que vols Bé, no us explicaré tots els tipus de puntes tornem al procés dels bous en aquest cas també es va fer només una neteja mecànica, la neteja química queda per després. L'aspecte final, veiem imatges de detall. Aquí la capa de carbonats no ens deixava veure bé la forma, aquí en canvi ja veiem els òxids de coure i els carbonats de coure i vale. la foto té problemes perquè l'estat en poli de la superfície de l'oronza treu aquestes brillantors i potser no és la millor foto del món però el bou, els bous es veuen ara molt millor que no pas abans. Gràcies, Simó, gràcies. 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 Merci. Fixeu-vos les descamacions, les verrugues, aquesta banda de la cua estava fins i tot um, havia augmentat el volum. No és de les pitjors peces que hem vist en quant a deformacions, però tenia unes quantes problemàtiques que calia eliminar. Mireu aquí les esquerdes, aquestes esquerdes no sé si podrien ser fins i tot del moment de fabricació, perquè un cop eliminat una part del gruix de les concrecions, es continuen veient. Continuen veient. Llavors, potser ja és del moment de fabricació. I, bé, no sé vosaltres, però jo disfruto molt veient patologies. No? És el que li dona salsa. Si una peça està bé, és com sosa. No? I aquí què hago? No? No. Pues ja va directament a vitrina, no hi ha feina. Però quan te toves davant d'aquestes problemàtiques i tens que pensar i t'obliguen a buscar solucions i és quan li donen una miqueta més de salsa a la feina. Aquestes són fotografies a 50 augments. Aquí podem veure molt més clar les capes de concreció, de corrosió, disculpeu, una sobre de l'altra. Aquest, aquesta foto està feta de perfil i aquí el que veiem és l'ull. Sí, ho situeu? veieu totes les verrugues com es veuen aquí, o els diferents colors de totes les capes de corrosió. Ens anem a la primera foto. Llavors és verde. No? Tenim una sola corrosió. Una capa carbonats. Posem. També és veritat que tenia un color molt cridaner. A mi em fa sospitar que potser en la intervenció anterior havia sigut tractat amb sesquicarbonat, però clar, no tinc la seguretat. Ara, quan ens anem a fer les fotografies de detall, és quan veiem que d'una sola capa de corrosió, això no existeix i que aquí el que tenim són molts productes diferents barrejats entre ells. Està bé no fiar-se del que veuen els ulls nus. No es veu bé, però aquí just, aquest és el David, que estava de pràctiques amb mi en aquell moment ho vam tenir que fer tot mà a mà, va ser, bueno, <laughs> si no hagués estat parell no hauríem acabat. Aquí potser la foto és una mica fosca, però aquí veiem un bou abans de la intervenció i en canvi aquest ja estava en un procés molt avançat. Què més ens permet fer una intervenció? Veure coses que a simple vista no veus, no t'havies fixat, avançant la recerca. Aquests bous estaven enganxats a una base de mataquilat. Avui en dia això d'adherir els objectes sobre bases, vaja, crec que ja no ho fem, no? suposo que com un cas molt excepcional. Que et permet que estigui estabilitzada del tot perquè així segur que no cau? Sí, però si l'has d'intervenir, si el suport en el que estàs envelleix l'has de canviar, és un problema, i és un problema greu, i més quan no saps l'adhesiu. Tenir problemes per trobar el dissolvent que pugui separar una cosa de l'altra. I a més, l'estar sobre un un suport tampoc et permet manipular-lo. No en Potser va estar 20 anys en el seu suport de matriculat, no ho sé, m'invento els anys. Però el permetre separar-lo del seu suport i poder-lo manipular, és que en veiem detalls com aquests, que tal com estava impossible de veure. Aquest detall, això és la perintèria de la panxa, estan parlant de la manera en què es fan fabricar aquests bous. De fet, encara té eh, material a l'interior que segurament que pot ser original. Això ens permet ara evolucionar en la recerca i arribar ara mateix no, però arribar a investigar quin és el sistema de, quin és el sistema en què aquestes peces es van, es van fabricar en el seu moment. Di que li serà perduda, és que no m'ho vull avançar. Però us asseguro que abans de la intervenció ningú havia, ningú, és que estem ara, ho havia vist. Altres detalls. Jo estava enfonsat. Veieu això d'aquí? Això estava enfonsat en la base de mactraquilat i no es veien aquests pius a la base. Pues semblarà una tonteria, no? Vaya, pues sí, tenia quatre pius. El que ens està dient aquest detall, que abans no es veia, és que, torno enrere, és que aquest objecte mai s'ho va utilitzar així. Això no era una escultura, Oi que si el veus així, posat en una vitrina, en una exposició, sembla que com la figurita de tu casa, no?, que la col·loques per fer bonit. No és el cas. Aquests bous formaven part d'una peça que devia ser més gran. Però sense el aquest detall, sense aquest detall que veiem aquí, això passava desapercebut. És el problema de no seguir el criteri de mínima intervenció en, en una restauració que coses que tu en el seu moment no li, dones importància, després passen desapercebudes als investigadors. Evidentment ara no ho suporten el que està, que és aquest, és de qui té pont i en qualsevol moment es pot eliminar. No és, no està adherit, sinó que té, bueno, ja ho veureu, té aquí una petita solapa que impedeix que caigui, però que es pot veure molt més clar com va ser fabricat com va ser fabricada aquesta peça. Bueno, els bous els coneixíeu, no? O no? No? Bé, bueno, però és normal, perquè no vens al món de l'arqueologia, claro. Això és normal. Aquests tres peus de ferro, així d'entrada, jo ja sé que no criden molt l'atenció. <laughs> ja ho sé. Perquè, pobrets, aquesta és la foto inicial i aquesta és la foto final. També van fer el que van poder. Normalment les peces de ferro, un cop li has eliminat tota la corrosió, són molt són molt, molt llamineres perquè es veu molt bé la forma que tenien. Menys quan te trobes que ja no queda nucli metàl·lic o que el nucli metàl·lic que té és escàs. No li hem pogut fer la radiografia, no ha donat temps. Només aquesta peça ja em vaig espantar quan la vaig veure perquè només per ella eren tres setmanes. Tres setmanes d'eliminar productes de corrosió sense parar. I ja deia, bueno, és clar, si fem aquesta peça no fem les altres. A què li dediquem el temps? Hem de prioritzar. Hem de buscar les maneres de poder encabir la majoria de peces. Espero que em digueu que com a mínim s'entén millor. La gràcies, Gemma, una altra vegada. Sí, sí, sí. <laughs> Depèn de la peça. Gràcies, gràcies. Ja entenc que si el qui no sigui del món de l'arqueologia dirà entendrà que això de fer goig no... No, veritat? Per nosaltres sí, fa goig, fa molt de goig. <laughs> Som així de friquis. Doncs aquesta peça és ibèrica. Eh, es va restaurar fa anys, però les peces de ferro tenen el problema que s'esfolien. I si la intentes restaurar, et queda sense peça. I avui en dia tenim els mecanismes per fer-ho, però fa 20 anys no els tenien. Així que van fer el que van poder. Si us fixeu, aquí hi ha una reintegració, Sí, creu-me, creu-me. Mira, veus que aquí té un altre color, una miqueta d'un altre color? Vale. També vaig rebaixar la reintegració. Però això que veus aquí, a veure si es veu alguna foto més. Això d'aquí és una reintegració i els tres peus... A veure si es veu alguna foto més... Mira, es veu ara? Es veu ara? Vale. De fet, el punt d'adhesió entre els peus i, i, la part de dalt de la peça no tenim clar que realment hi hagi punt. O si directament vam posar reintegració i, i ahir s'aguanta. No ho sé. Sí, hi ha alguns colors que són marrons i altres colors que són blancs de guix. El marrón deu ser una resina barrejada potser amb guix. Té una textura similar a això, però jo, sense fer una analítica, no m'atreveixo. Eh? Una te Més dura que un guix tampoc m'atreveixo a dir-ho. Té una textura diferent a la del guix. Més dura tampoc. Més dura tampoc, similar. La reintegració, depèn de cada cas. Aquesta peça, per eliminar-li la reintegració, primer faria falta una, una, una radiografia. Claro. Sí, depèn de la radiografia. En principi la radiografia és qüestió de temps, les podem fer, no hi ha problema. Perquè més el Centre de Restauració de Bens Mobles i el Museu del Colegi de Catalunya formen part de l'agència, doncs l'únic que hem de fer és fer els protocols necessaris i portar-les allà a radiografiar. sigui, sí, de fet, no és un problema de diners, és un problema de temps, perquè hem de fer les assegurances, hem de fer el transport, anar, bueno, és un problema de temps. Però sí, i més en una peça tan espectacle com aquesta, la radiografia la farem. Simplement que quan va arribar per l'exposició temporal ja no donava temps. I quan està a Girona, a Girona, la Laura Lara, la restauradora del, del laboratori de Girona, ella ja també tenia ganes de fer les radiografies i poder començar a restaurar-la i hi ha una part de restauració, sí, sí, sí. Ara, per exemple, amb les ceràmiques, si les ceràmiques estan... Aquí fa cent anys que s'està restaurant. Quantes ceràmiques no estan reintegrades? És que milers, milers. Doncs si el perfil és correcte i el muntatge és correcte, és veritat que el que fem és rebaixar el guix, no l'alimento del tot, no deixa de ser intrusiu Eliminar tot el guix i desmuntar tot, tota la peça, clar, no deixar de ser intrusiu. Si té, hi ha motius per fer-ho, ho fem. Si no hi ha motius, fem rebaix mecànic. No sé si vosaltres també us trobeu amb aquest tipus de reintegracions antigues que són massa gruixudes, que passen per sobre de l'original. és que... Sí, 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 no, no. Sí, sí. Depèn de quin sigui el teu objectiu. Ja he tornat a tocar alguna que no era. Vale. Bueno, no ha de ser cadascú. No. Sí, però és veritat que cada peça és única i que per tant per cada peça t'has de plantejar què vols fer i què no vols fer. I evidentment en un moment donat si decideixes deixar-ho tal qual perquè forma part de la història de la peça també és correcte. Depèn quina, serà, quina sigui la teva prioritat en cada cas. Seria correcte, plenament correcte. No, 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 endavant, per favor, endavant. digues. Digues. Depèn de quin sigui, si això, seria correcte, depèn de quin sigui el teu objectiu. Però si el teu objectiu és explicar la història en un museu d'arqueologia, aquí has de prioritzar facilitar-li la lectura al visitant. Ara, si tu vols fer una exposició sobre historiografia de la restauració, doncs evidentment ho no deixaràs. També és veritat que en 100 anys de restauracions no eliminaré tots els quixos que hi havia antics crec que necessitaria 100 anys més i que està preservado. Des d'aquest punt de vista sempre hi haurà peces amb restauracions antigues, sempre. Bueno, poc, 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 poc. poc. Ja, portem. Ja, ja portem uns quants anys. Però no m'estava referint a no reintegrar del tot. És a dir, si hi ha peces reintegrades en un 70%, no les estem eliminant ara mateix, perquè és veritat que ara ja formen part de l'objecte. El que ens estàvem referint nosaltres és que normalment aquestes reintegracions se feien molt ràpid perquè teníem molt poc temps, ara fem un esforç per fer pedagogia i que els tempos siguin els correctes, vull dir, igual que no pots operar en 5 minuts, no pots restar en 5 minuts. El que estàvem parlant és que aquestes reintegracions normalment sobrepassen els objectes, són més gruixudes i el que fem és rebaixar el gruix. Sí, que de vegades és que estàs tapant decoració original i és més interessant quan l'elimines que com es veia abans. És que potser aquí no es veu bé, però fixat, està passant per sobre. Aquesta foto és de procés. Veus que ja està una miqueta més rebaixat? O aquest d'aquí no, però si tu t'has fet una exposició sobre historiografia de la restauració, ho deixes, claro. És clar. Clar, sí, sí. Depèn de quin sigui el teu objectiu, clar. No, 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 és del tot correcte el que dius. i al final, ara quedarà molt poètic, eh? però al final si escoltes a, les peça, a la peça t'aguia. guia. Queda molt poètic, però les peces te parlen també. I a vegades si t'entestes en fer-ho d'una determinada manera és quan acabes trobant el problema. Però sí, també t'ha deixes guiar. És a dir, també notes si els materials són massa sensibles per lo que tu estàs fent i abans de deixes parar. L'ideal o sigui, vale, seria eliminar la reintegració o rebaixar-la però posa que la ceràmica, per posar un exemple amb ceràmica, o que el metall és més dèbil que el guix, doncs no el tocaré. No m'entestaré en rebaixar el guix si veig que la ceràmica està patint. Quedava molt poètic, però em referia a això. Bé, fotos de detall, ja veieu, aquí hi ha alguns punts en què s'ha perdut la forma, el ferro s'ha exfoliat, eh, ha perdut fins i tot la cara vista, ja veieu que aquí estem veient l'interior. I ets agraïent, estàs, que no te veu a la Carla, que avui m'hagi ajudat per poder arribar al PowerPoint, si no, tampoc no arribava. Quines màquines utilitzem pel ferro? són intercanviables amb el que he dit abans, però és veritat que les turbines rectes la utilitzen molt més pel ferro que no pel bronze, perquè els gruixos de la corrosió són molt més importants i aquesta, aquesta màquina va bastant ràpida. Va bastant ràpida. El problema aquest és que és molt petita. És molt petita i amb peces grans t'obliga a treballar tres setmanes perquè és que fan mig centímetre, la punta, mig centímetre. Ara, jo que es deia del contraangle que és tres en uno, doncs parlant, parlant amb proveïdors, que això us... Bueno, si ho voleu fer, jo us recomano, jo ho faig molt, parlar molt amb proveïdors i veure les opinions de cadascú amb el contraangle. He trobat una altra peça, que pels dentistes és conegudíssima, per nosaltres no, un multiplicador. Un multiplicador que, que ens ha ajudat ara ah, no el tinc aquí, però que ens ha ajudat a pujar les revolucions del que seria habitual en un micromotor. Si en un micromotor treballem com a màxim a 40.000, estàvem treballant i no es treballa igual, estàvem treballant a 100.000 i no es treballa igual, va molt més fi que un micromotor, molt més fi. I això va ser d'aquelles idees de dir que tinc tres setmanes per fer una peça, no tenim temps, hem de buscar una màquina que ens excursi aquest temps i que ens permeti fer més peces. Anem a preguntar als proveïdors quines màquines hi ha al mercat que puguin servir per la feina que nosaltres fem. Sí. Bueno, <repec -sí> el David m'ha patir, <ríe> <ríe> Però quan dius burocràcia de paper, a què et refereixes? Ah... Sí, bueno, van ser moltes hores. Però... Sí, van ser moltes hores, però potser el nostre protocol no és tan complicat com el teu. Entonces ja tenim, per sort, ja tenim un pressupost per restauració. Llavors, dins del teu pressupost, evidentment has de demanar els permisos, però dins del teu pressupost te pots organitzar. Sí, a vosaltres us costa molt. Bé. És una cosa de les que no hem parlat t'arriben 100 peces, tens dos mesos. Mas te vale tenir la majoria de material, perquè si no, no arribes. És el que diu ella. Si no tens una mica de tot per eh, poder enfrontar-te a totes les problemàtiques que et trobaràs i que encara no saps quines seran, i cada vegada que et trobes amb un problema de comprar el material, no arribes. Això, sí, això fijo, no arribes. Per sort, pues això, les puntes teníem de dos, les màquines teníem de tots, pràcticament teníem tot el material fungible, pràcticament, evidentment també va fer falta comprar-ne, i, i el que va portar més feina en aquest cas va ser el multiplicador. Si sí, sí, trobar gastar tant mil euros en una eina que saps que t'anirà perfecta per la feina que has de fer, perquè si no, si no has perdut el temps. No. Sí, o sigui, sí, se podria utilitzar un micromotor que te permeti eh, canviar-ho, però aquest micromotor no, no m'ho permetia. Aquest és el primer micromotor que tenim nosaltres. I només funciona amb aquest mànec, que és UU, no et permet ni fer reductor ni multiplicador. Però ja vaig estar a punt de comprar també la màquina, és a dir, el micromotor amb la peça de mà. Però no va fer falta perquè el contraangle ja em permetia fer canvi de mànec. Llavors va ser les discussions i si multiplicador o reductor, bueno, no m'he ben real. però ens ho vam passar molt bé també. Aquí exemples de tots els tipus de puntes que utilitzem de diamant per a la turbina recta. Ja sabeu que la turbina recta pràcticament només treballa amb diamant i depèn del tipus de gra que permet fer una feina o una altra, rellar més o menys, o anar més lent o més a poc a poc. Bueno, ja sabeu lo dels colors, no? Depèn del tipus de color, te diu el tipus de gra. Si sí, no és que cada vegada has d'anar provant quin tipus de gra és el que te va millor. I el micromotor, que tot i ser un micromotor car, de totes les eines que tenim, jo és la que menys utilitzo, no sé vosaltres. Parlàvem de la Dremel, ostres, quan has provat això, no tornes a la Dremel, eh? No la tornes a agafar. Sí. Claro, normal, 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 però aquí està la gràcia en poder fer els paral·lels no? i comprovar una maquinària i l'altra i com de fi pots treballar amb una i amb l'altra. En a diferents puntes de micromotor, que aquesta sí que et permeten des de diamant, fins a fibres, a polidors de caucho i pensareu ball rotllo, però és que he trobat important que per una vegada parsim de la maquinària i que no diguéssim només com deia abans no diguéssim només la hmm, mateixa mecànica. Perquè no és lo mismo, no és el mismo fer un bisturí que utilitzar un ultrasons que no et permeti treballar amb sensibilitats que fer-ho amb un micromotor, no és lo mismo i després quan agafes peces que fa 10 anys es van restaurar pots veure les traces del restaurador anterior i de la màquina que va utilitzar. Es poden veure perquè queden fossilitzades. Us poso algunes fotografies de les neteges mecàniques. Ah, mira, aquí veiem la turbina recta. Veieu que petita és la punta? I en una peça tan gran, el que costa, clar, si la peça és petita, va de fàbula, però com sigui d'aquestes dimensions és molt difícil treballar. En aquest cas no podíem treballar sota la lupa binocular perquè amb aquestes alçades no, no teníem profunditat. A turbina recta, veieu? Amb els tipus de puntes. Oh, i pensava que havia posat la de contraangle, l'he tret. Vaja. En tot cas, és el doble de llarga. És el doble de llarga i la punta és el doble de gran. Per mi ha estat un gran descobriment i per fi quan la col·loca dintre la vitrina que després de tantes hores dedicant-li a anar eliminant corrosió i corrosió i corrosió, ara no està acabada i em faria il·lusió que la, després la veieu a veure la neu a veure o que un altre dia la neu a veure no està acabada, ara tocaran les radiografies i segurament hi ha algunes zones on podrem perfilar una miqueta més la neteja mecànica que fins ara no havíem arribat clar, que, que se miri aquesta peça a més si no ets del món de l'arqueologia i no li dones importància i te diuen que han estat dues setmanes diràs, no li veu la gràcia però la veritat és que ens dona molta informació i ens dona molta informació si a més tenim ara no trobaré cap, està massa enrere és igual, tenim uns perfils de les potes més propers a com devia ser l'original que no el que teníem abans perquè no només s'esfolia el ferro eh, també és deformant, també surten moltes verrugues intenta dibuixar una peça de ferro sense restaurar, t'estàs perdent molts detalls entre mig i no us ho he dit però els hi devia fer tanta por que s'exfoliés, que vam trobar un cordó de coure, que, que, té, que l'anella l'estava subjectant per si de cas no caigués. El coure estava una miqueta oxidat, però no, no havia fet mal al ferro, no havíem tingut problemes en aquest sentit. Però me la imaginava, no? A la restauradora me la imaginava jo de... Sí, sí, per oh, si de cas, no vamos a curar-nos en salut, òbviament avui en dia no faríem, no afegiríem un altre metall amb una peça original de metall. Les hores i hores i hores que se dediquen a posar posant les peces en vitrina, ni us lo cuento. Suposo que qui ho hagi patit ja ho sap, oi que sí? Aquí per fi el trípode, en, com, en la forma en què la podeu veure a l'exposició. Perdó, els tres peus. També ens vam preocupar de la conservació preventiva, ja ho sabeu, no? sobretot en els metalls, els canvis d'humitat i de temperatura, provocant de nou corrosió, són molt més fàcils d'utilitzar i s'espaien molt menys les formes passives de climatitzar les vitrines i és tan fàcil com preveure-ho abans, parlar amb el dissenyador i que tothom es posi d'acord per tenir un calaix on poder posar aquests mètodes passius. En aquest cas vam utilitzar Artsurf. De fet, per qui no l'hagi provat mai, hem portat Artsurf perquè el pugui perquè pugui tocar, perquè pugui veure la textura, perquè vull veure què és, perquè queda com molt eteri, no? Si no l'has tocat mai, saber quin producte ens estem referint. I us he portat també un parell de dataloggers, perquè qui no l'hagi conegut mai sàpiga a què ens estem referint, després de tantes paraulotes que van a dir per aquí. En aquest cas, els claixos no podien ser d'una altra manera, però és veritat, és que sempre s'ha d'arribar a un consens entre totes les parts que treballen en una exposició. Eh, diguem que un conservador l'hauria fet més allargada que fonda, un dissenyador, evidentment, la farà més fonda que allargada, perquè molesta menys el visitant quan mira la vitrina. Bé, és arribar al consens. I aquí en el moment just, en el moment abans de tancar la vitrina, quan ja totes les peces estan in situ, afegeix la surf. I no pots posar-lo abans, no el pongo el dia antes, si ja lo tengo preparado. Bàsicament perquè es descalibra i ja no funciona per absolutament res. sí que l'últim moment neteges la vitrina, que treus l'última pols que li quedi i li afegim les perles d'art I just després d'això vam tancar les vitrines i ja no es tornaran a obrir fins que acabi l'exposició d'aquí d'aquí un parell de mesos. Bueno, he parlat jo molt, però m'agradaria que vosaltres afegissiu alguna cosa, experiències pròpies, preguntes... Us he fet cinc cèntims, cinc cèntims per parlar de la feina que hi ha darrere d'una exposició, en aquest cas només de conservació i restauració, i que normalment no en parlem. O si en parlem, parlem amb un amic científic, aquella peça estrella que ens ha portat molta feina i que presentem, i que presentem com un avenç. Però no, no està dia a dia, el nostre dia a dia és aquest. No? i està bé que compartim, que compartim les problemàtiques que ens hi trobem, les solucions que ens hi trobem, que fem una mica de xarxa entre nosaltres, que qui no s'ha trobat mai amb aquest món sàpiga que existeix, ningú de petit diu, papa, mama, jo de gran vull ser conservador restaurador, però això ho podem canviar. Veritat o no? Jo no ho vaig dir, almenys, i aquí estic. és, és a diferència del gel de sílice, que el gel de sílice només absorbeix humitat i un cop aquest absorbeix i desorbeix alhora. En si està en un ambient tancat i està calibrat a 50 o està calibrat a 40, tendirà sempre a estar estable. A que sí? És un gran invent. L'únic <laughs> que has de procurar és que no deixin la vitina oberta en gaire estona. Si la deixes oberta, la treus, el calibres i el tornes a col·locar. És l'única pega. Que si un dia obres la vitrina per netejar la vitrina, per canviar un llum, per una cosa així, segurament aquell arsòrf te deixarà de funcionar. Però si no, si poses la quantitat adequada, està ben calibrat i tot plegat, te pots despreocupar durant anys. Amb el gel de sílice, què? Dos setmanes? Dos setmanes i l'havies de canviar. I a part del temps que requeria, és que mai aconseguia regular la vitrina perquè tenia oscil·lacions continuades. Ens estem posant una mica friquis amb el gel de sílice i l'arsòrf. I ho faig a l'armari estufa. Amb l'armari estufa. Ho pots fer si el poses, si tens una càmera estanca regulada, si tu tens la càmera estanca de metà i és regulada a 40, el pots posar allà, l'extens en una safata, hi ha altres museus que ho fan així, l'extens en una safata, el deixes pla i el deixes unes setmanes i es torna a regular, perquè tu ja tens la càmera estanca a 40. Si tens, per exemple, vitrines de fusta, que saps que, que l'Arsor, el professor xocarà la humitat, jo el baixo, jo segueix, en aquest cas he seguit els consells de, de Benoit de Tapol, que és, ho fico a l'armari estufa, ho baixo fins a 10% i el fico en una, en una vitrina que sigui de fusta, primer xucla que hi ha humitat, puja fins a 40 i allà s'estabilitza. Depèn del que tinguis. En aquest cas és que les vitrines eren metàl·liques, no eren de fusta. Què dius? Exacte, i eren noves, sí. sempre és bo que hi hagi un equip, sempre és bo que hi hagi un equip de diversos professionals i que entre nosaltres ens, ens recolzem. Però si sí, tema passivadors, tema controladors de clima, ens toca, també ens toca. De tal qual, si baixeu a la sala es veureu. Sí, sí, no està dissimulat, és que no molesta els ulls. Que és que... Això ho estan preguntant perquè moltes vegades ho dissimulem. Fem només una tira d'un centímetre, fem un calaix a sota, una tira d'un centímetre a un costat, que no es vegi. Eh, en aquest cas no, vam fer, vam fer com una banyera, que per sota, si mires per sota, veus com el calaix profunditza i amb aquest disseny tan modern jo trobo que queda molt bé. Depèn de cada vitrina, és això. Te poses d'acord amb el dissenyador. També, i l'ArtSurf té un color que és agraït, és com el gel de sílice, aquell color blau, que quan se tornava rosa, no sabia si cantava més blau o rosa, i que se te n'anaven els ulls, en lloc de les peces, se te n'anaven els ulls al el gel de sílice. O el ProSurf, el ProSurf té un color que és marró, també l'utilitzem molt, però el blanc de surf és molt més agraït. Hem de pensar també en la part de, de l'estètica dintre d'una exposició. Entonces por rollos, ¿no? ¿Diga's? De las actividades, ¿no? Exacto. Sí, sí estaría bien porque te Sí, té molt joc. Una miqueta la idea d'aquesta xerrada ha vingut també per aquí, però sí, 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 dona molt joc també. Eh, nosaltres fem una activitat amb els escolars, el museu vull dir, o la part de difusió del museu fa una activitat amb els escolars, que és conèixer les professions de dins del museu. Llavors veuen quina és la feina de l'arqueòleg, la feina de la biblioteca, la feina de laboratori de conservació i restauració. Però és veritat que estaria que estaria molt bé poder fer èmfasis i no ser la resta de museus si també fan pedagogia en aquest sentit o fan... Què feu vosaltres? Molt bé. És que al final, tots els professionals que treballem en un museu, que són molts i es fan feines molt diverses, però només acabes veient la punta de l'iceberg que són les exposicions, les permanents i les temporals. I darrere, això, se fa feina des de comunicació, fins a conservació preventiva, catalogació, documentació... Fan un munt de feines que són les que permeten que després es faci l'exposició. Perquè si no les tens catalogades, no les tens restaurades, no... l'exposició s'ha de basar en alguna cosa. El què? Ah, sí, que el vulgui provar endavant. Eh, <laughs> sí, té un format, sí, té un format agraït. I té molt bona òptica, l'he portat per això, perquè és més agraït de treballar que una lupa binocular, té menys augments, però l'òptica és molt bona i et permet treballar amb més profunditat que una lupa binocular. I no pesa gens. Doncs dic, mira, vaig a portar-lo així i podem xafardejar també una mica. A ah, algú vol afegir alguna coseta? una pregunta? Agafo la teva proposta i la passaré. M'havien comentat eh, el Departament de, de Comunicació que tenia ganes de fer algun taller més especialitat en conservació i restauració. L Havien comentat. Però, com sempre, hi ha tanta feina. Com és allò que diem? Que l'urgent li treu temps a lo important? Però sí, sí, sí estaria bé poder-ho fer. molt difícil. L'heu sentit totes? Tots? Perdó. Sí sí, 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 clar, una problemàtica important quan treballa tanta gent de tants perfils diferents, si sí, ja amb el teu perfil ja és el que tu deies, cadascú té els seus ulls i la seva perspectiva de les coses, però imagina't amb professionals diferents. Doncs és molt difícil d'arribar a un entente, claro. Per això també va bé, aquestes trobades. No? Perquè pugui cadascú donar la seva visió i ens permeti entendre millor a l'altre professional, a l'altre perquè de les necessitats que estàs posant sobre la taula. Sí, quan més parlem, més possibilitats tenim després d'arribar a punts de consens i tant. I tant i tant. No, per aquí res? Ningú vol afegir res més? No? Doncs, bueno, si voleu, qui vulgui venir aquí a xavardejar, provar-se també les ulleres d'augments o provar la lupa d'augments. Doncs mm. adelante. Mm. Moltes gràcies.